dos tios bastant més forçuts, amb un destrals de dues mans, us barren el pas per darrere i van en cavall. Tu, lladre! Li diuen a Seithir. Sí. Seithir, tens alguna cosa a explicar? Veig que tens amics, Aquests bàrbars estaven empresonant animals com aquest en uns carros que tenien amagats a darrere de la taverna. I jo he alliberat aquest amic meu de la infància. Això no et dona dret a robar-lo. Menys xatxarà i entregueu-nos la nostra propietat. Bueno, calma. En podem parlar, però abans no m'han ni parlat i m'han disparat. M'estava robant la meva pantera sortint volant. Has entrat a la nostra caravana, l'has obert i has robat l'animal. Què vols que faci? T'estaves fugint. Com qualsevol bon ciutadà faria. Bé, segons la llei d'Arum, està prohibit sota sanció de 60 monedes d'or el fet de tenir un animal sota custòdia i tenir-lo maltractat. Tira a enganyar. Mentre jo li dic al grup, crec que aquesta gent ens portarà molts més problemes i dificultats de les que pensàvem. Trec un 33. Déu meu, vale. Bueno, pallassos, ja veieu com són els meus amics. Seria millor que no en parléssim més i que tornéssiu al poble. Crec que no ens queda alternativa. I l'altre prepara l'arc. Jo baixo del cavall i dic, ei, amics, calveu-vos. Jo també baixo del cavall i dic... I agafo unes monedes d'or i dic, pagarem. Sí, podem arribar a un tracte, no fa falta arribar a la violència. M'apropo i quan li vaig a donar li dono un cop de puny. Vale, tireu iniciatives. Espera,